A l'espai Parlar i les lletres de l'estació Zaià, l'artista granollerí Pau Ferrell ha mostrat una exposició titulada Emojiclastes i el futur de l'educació artística. L'artista ha exposat les seves obres que varien des de l'art conceptual fins a la poesia visual, mitjançant objectes o escultures. Difícil perquè, bueno, ell és un home que quan treballa, treballa amb conceptes diferents, no sempre treballa sota el mateix, sota el mateix tema, i aquí en aquesta exposició, per exemple, s'hi pot trobar diferents coses, s'hi pot trobar escultures, s'hi pot trobar peces que d'alguna manera són molt inútils per si mateixes, també hi ha un discurs sobre l'ensenyament, ell pregunta com s'esdevindrà l'ensenyament artística amb el futur, fa una pregunta perquè tu contestis, vull dir que aquí podem veure diferents sèries i que no tenen moltes vegades unitat entre elles, no? Són discursos molt personals. Ja fa diversos anys que l'estació Zaià ha deixat de ser un simple espai per a l'educació artística i, a part, dona espai per a obres de diversos artistes tant locals com internacionals. Fa 8 anys que estem fent exposicions aquí. Cada any estem fent la raó d'una exposició mensual, des de, ja et dic, fa 7 anys, quasi 8, i la idea d'aquestes exposicions sempre ha sigut trencar una mica el tema local, el tema localista. L'art és universal i llavors això és una cosa que jo sempre he tingut molt clara i per tant al llarg d'aquests anys han passat artistes de diferents llocs. Evidentment sempre s'ha comptat també amb la gent que està vivint a Cardeu en primer moment, però després sempre s'ha tingut una mirada molt oberta i ha exposat gent de molts llocs. La pròxima exposició és el mes de febrer, amb fotografies d'una artista francesa.